Benvinguts una setmana més a Espai Exterior. Un programa d'espais joves de l'Ajuntament de Palma. Si teniu entre 14 i 30 anys, aquest és el vostre espai. Endavant! Benvinguts una setmana més a Breaking News. Aquesta setmana, la notícia és la rata pinyada. I de la mà de Dinamo i un dels seus dinamitzadors, l'Enric, ens enterarem un poc més de què va la cosa. Li donem pas? Què diuen, Enric? Aquí, a explicar-te la rata pinyada. La rata pinyada la trobareu del 27 al 31 d'octubre. Moltes activitats com concursos, Cluedo, Cadàver Exquisito i moltes altres que trobareu a la nostra pàgina web. Ja ho veureu, feu un cop d'ull, remeneu i busqueu l'activitat que més us agradi i us ho passareu de por. Ja ho veuràs, Dani. Moltes gràcies, Enric. Ara, si vols, faig així o te'n vas tu? No, fes, perquè no sé com tornar. Idò, fins una altra. Adéu! Bé, fins aquí Breaking News. Tornem a la taula. Petit. Petit. S'ha vist, espera, que ara he de presentar el programa. Que ho són deguts, I que se fan estimar. I d'avui, Niris i un parell de joves mos tenen una sorpresa. No és de Halloween, però és terroríficament dolça. Per favor, Iris, endavant. Aquesta setmana començam els imperdibles fent un petit homenatge als nostres estimats i incondicionals companys de vida. És per això que volíem conèixer i que es presentéssiu les vostres mascotes. Aquí teniu el resultat, que ja us avanço que és molt tendre. I després d'aquesta gran dosi d'amor, donar-vos l'enhorabona per donar una gran vida a aquests peludets. I també aprofito per denunciar molts dels abusos i abandonaments que malauradament encara pateixen d'altres que no han estat tan afortunats i afortunades de trobar algú com vosaltres. Gràcies i fins la propera! No heu arribat en escola? Gràcies, Iris. Com cada setmana, repassaran les activitats dels espais joves de la mà d'en Àlex. Benvinguts una setmana més a lo més destacat de la setmana. Avui destacarem els Espai Monis de la setmana següent. Dia 27, amb na Marina, podreu jugar a Endevina el personatge de terror. I recordeu que aquesta activitat serà a través de Zoom. Dia 29, amb Niris, podreu jugar a Death Note, però aquesta activitat serà de forma presencial, és a dir, que haureu d'anar a Llevant. I dia 30, amb en Dani, podreu prendre un poc d'història del cinema de terror, i aquesta activitat serà a través de Zoom. Totes les activitats seran a partir de les 6:30. Gràcies, Àlex. Aquesta setmana, la línia d'acció és ludoteca. I na Laura mos té preparat una cosa terrorífica. Sí, terrorífica. A veure també. Voleu saber per què és terrorífica? Laura, per favor. Hola, què tal? Soc na Laura, dinamitzadora de ludoteca. I avui he decidit venir aquí, a Espai Exterior, per parlar-vos de Noches de Terror. S'acosta Halloween, la meva festivitat preferida, i crec que també de molts de vosaltres. I és per això que enguany ho celebram d'una manera molt especial organitzant 3 partides de rol de terror. Dijous 29, divendres 30 i dissabte 31, a partir de les 6 de l'hora baixa, els 3 màsters, Xisco Gutiérrez,
IJ García i Carlos Olivas us conviden a endinsar-vos a 3 mons d'allò més terrorífics. I qui millor que ells per explicar-nos de què va tot això? I endavant vídeo. Buenos días, soy Chisco y aprovechando el evento de Halloween de Spice Jobbers el 29 de octubre de este año a las 6 de la tarde quería traeros cultos innombrables. Si os interesa esta historia, os invito el día 29 a las 6 a venir conmigo y descubrir qué oscuro secreto guarda este pueblo. Hola a todos, me llamo Isi y vengo a hablaros sobre la jornada de terror que organizan los Spice Jobbers el viernes 30 de octubre. A las 6 de la tarde redirigirá una partida de rol de la que no puedo adelantaros nada, solo puedo deciros que el sistema es de 20 moderno, por lo que los personajes deben tener un trasfondo actual. Por lo demás, solo advertiros que seguramente paséis mucho miedo, así que venid preparados y con muchas ganas de pasarlo bien. Nos vemos allí. En mi caso haré una partida de Cult el sábado día 31, será de 6 de la tarde a 9 de la noche. Haré una partida de Cult de la versión nueva, pero intentando recuperar alguna partida antigua o haciendo algo rollo Stranger Things, a ver qué tal funciona. Ho sabeu? Si voleu apuntar-vos, podeu enviar un missatge de WhatsApp o telefonar-me i fer-ho en aquest número que surt aquí en pantalla. Va, anima't i atreveix-te, que hi ha poques places. T'esperam. Adéu. A verano terrorífic. Sí, jo vos ho deia. Moltes gràcies, Laura. Terrorífic. Això ha estat tot per avui. Recordeu que ens podeu seguir a la nostra pàgina web i xarxes socials. Això és Espai Exterior. Jo som en Dani. Això és Halloween. I ens veiem la propera setmana. Feis bonda. O no?